¿Están aquí? Sí. No? Teniu aigua? Algú té... Perdó. Pots enviar el vídeo? Llavors fas el mateix, però... Perdó. Algú té aigua... Creus que... Sobretot... Talleu les frases també. Saps per quin col·le... algú té aigua. Això, molt bé, molt bé. Pau! Pau! No, que simple. Nerviosa? No sé. Estic cara. Jo vull gravar. Perdó. Algú està mostrant un vídeo darrere vostra. A veure, a veure, a veure. Què passa? On és? On és això? On és? On és? A quin col·le? I què ha passat? Això està aquí. Està aquí al costat. Pugem? Pugem ara? Sí, està pujant, deixa'm. Està aixecant. Sí? Putarem! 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 Què diu ella? Sí? Ah, Però, ni idea. però anem o tornem? Ens quedem aquí. Sí, però... Ens ho... No ho sé, l'Ista no m'està preguntant. Ens ho... Ni idea. Vale. Ni idea. Ve cap aquí, estem venint cap aquí, ara? Estem venint? Estem venint. Sabeu per quin col·le estan? No, no sé, estem bé. Ara venen... Sembla que venen d'una altra escola. Però... Estem venint. Estem venint. Vale, baixeu els dos. Us agafeu. Vale, 10 segons estan venint. Agafeu-vos. I comenteu amb els dels costats. Quants són? Són dos... Quants furgons? Qui t'ho dit? Bueno, la poli o els Mossos? Han anat allà, ja. Cris fa un comentari als que estan diagonal endarrere. No ho sé, però a mi no m'han... Amb la mà dreta, jo amb la mà dreta. No ho sé, a mi no m'han... Ni idea, no ho sé. No ho sé. No ho sé. Esperem. A tu qui? Suposo que sí. Perdó, qui t'ho ha dit? Estan aquí. Ella li diu, estan aquí. Estan aquí. I s'aixeca, la policia. Estan aquí. Jo que anava- ¿Y sabes ese momento? ¿Y sabes ese momento en el que se te pone la poli delante? Ara ens estem mirant realment els dos. Que te sientes un delincuente aunque no hayas hecho nada malo. I entres, ja. ¿Dónde están? Lius. Desde aquí, ¿la miras? ¿Qué? ¿Dónde están las urnas? Vamos a entrar, ¡Eh!